als festers, a les festeres, a tots els amics i amigues del poble de Canals. Benvinguts a un nou acte de la festa de Sant Antoni, en concret a la presentació de bandera, cuiros i festers de les festes de Sant Antoni 2024. Dins dels festers, presentar-los i qui ostenten els càrrecs més importants de cuiros i bandera. Però els festers no volen estar soles en aquest moment i volen estar acompanyats de tota la seva gent, de tota la festa. I per això anem a nomenar-la també i a presentar-la així, ja que també han sigut tots nomenats i nomenades fa una hora en el plenari de l'Ajuntament. Començant per la festera de Gràcia Infantil, Elsa Barberà Ribelles. Acompanyada de la seva cort, Rocío Andani Gil, Júlia Aparicio Bernal, Irene Ballester Montpó, Nerea Ballester Montpó, Nayara Barberà Sanz, Àngels Candel Pérez, Paula Esplugues Ibáñez, Maria García Pla, Lluna Nicó Martí i Vera. Vera Micó Pérez. El segon grup de la festa està format per xiquets. Primer, cuiros, Pablo Centeno Jiménez i bandera, Iago Munera Martínez. Però enguany tenim la gran novetat, com ja vam veure al mig any fester, que tindran la sort d'estar acompanyats dels seus amics que conformen el grup de festerets infantils. Aitor Abarca Lillo, Martí Abarca Lillo, José Candel Pérez, Sergi Cerveró Paz, Dani Ibáñez Benavent, Ave Maíques Pastor, Vicent Maíques Pastor i Joel Saus Navarro. Per la seva festera de Gràcia Major, Adriana Ballester Olmo. I l'acompanyen Núria Baselga Martínez, Llorena Benlloc Palop, Alba Biosca Gramaje, Elena Chova Badia, Mar Chova Badia, Olga Climent Requena, Daniela Díez Cuenca, Andrea Fasanar Ferrer, Martina Ibáñez Vidal, María Medina y Andrea Sánchez Bonilla. Anem a nomenar a tots els festers, començant per Jaume Belda Antolí, Xavier Benet Arnau, Sergio Cerveró Gómez, Xavier Durà Soriano, Vicente García Monzó, Juan Carlos Micó Calatayud,
Jorge Munera Simón, Quique Muñoz Climent y Ricard Sánchez Gómez. Tenim dalt l'escenari tota la gent oficial de la festa. Encara que siguin oficials, no podem oblidar a tota la família de la festa, que és molt important, que és evidentment les mares i pares de les festeres, dels festerets infantils i les dones dels festers. Un aplaudiment per a ells, per favor. I bé, ha arribat el moment de descobrir com està el tema i aquí li ha tocat. A veure, ja sabeu que este acte es pot celebrar de dues maneres diferents, fent un sorteig o fer una presentació. Enguany toca fer una presentació que evidentment els festers internament han fet una decisió, han fet una elecció i és la que ara va a fer-se pública per a tot el poble i per a tota la gent que vulgui participar de les festes de Canals. I la decisió que han pres és que el cuiros siga Juan Carlos Micó Calatayud. I bandera de les festes de Sant Antoni 2024, Xavier Durà Soriano. Amics, que en acabar la festa sigueu tant o més amics com ara, de veritat. Ara dono la paraula a un representant dels festers per a dirigir-se a tots vostès. Bueno, bona nit a tots, a totes i a tots, autoritats i ciutadans, poble Canals, moltíssimes gràcies per l'assistència. En primer lloc, evidentment, a més d'agrair la vostra presència, parlo en nom dels festers i el meu nom propi, volem agrair en primer lloc a dues persones, fer públic el nostre agraïment a dues persones que avui no estan així, desgraciadament, però són les persones que han possibilitat que avui estem així, pues tota la gent, tant els festers com les Corts. Estem parlant de Jaume Belda Ureña i d'Àngel Morales, pares de Jaume Belda Antolí, fester així present. I Àngel Morales, pare d'Esteve Morales, company que per circumstàncies personals no pot ser fester, no està avui entre nosaltres, i volíem fer públic aquest agraïment perquè, com dic, gràcies a ells estem així. I és que fa molts anys, com han dit en el plenari, sabem que hi ha un registre on
la gent està apuntada i n'hi ha 70, 80, 90 o 100 anys inclús han dit apuntats per a ser festers, per la qual cosa, aquestes persones en el seu dia van voler que els seus fills i els seus amics estigueren i foren festers. Van apuntar els seus fills i per a que foren festers, com dic, els seus amics, i gràcies a ells estem així. Per tant, insistís, un agraïment públic i demane per favor a treballar un aplaudiment, si és possible. Molt important per a nosaltres, és un dia molt important per a mi i evidentment en aquest cas sí que vull fer un agraïment personal en aquest cas i és si avui el que està parlant és bandera, precisament és gràcies a una persona que està ací darrere i que li diuen Jaume Belda Antolí. Jaume i jo ens coneguem, bueno, des que érem ben menuts, hem crescut junts, els seus pares i els meus pares han sigut amics de quadrilla tota la vida, qui els conega ho sap, i bueno, Jaime volia ser fester i en alguna conversa, perdona que trasllade o faci pública la conversa, em va dir, Xavi, els meus pares no estan i si no sóc jo bandera, m'agradaria que fores tu. Els meus pares, dins del grup de gent que som, dins del grup de gent de la festa, a tu t'han vist créixer des de menut i si no sóc jo, m'agradaria que fores tu. Per tant, em va ser dir el seu dret a ser bandera perquè era la persona que estava apuntada i per tant, després de parlar amb la família, vam decidir agarrar el testic i ostentar el càrrec. Per tant, insistís, si avui estic així, és gràcies a aquest xic. I per això vull un altre aplaudiment, per favor. Evidentment, aquesta decisió, aquesta sessió, aquest acte generós, tinc que explicar que evidentment també tinc que donar les gràcies a la resta de festers que tinc ací darrere que van acceptar i que van recolzar l'opinió i la decisió de Jaume. Per tant, donar de manera individual igualment el meu agraïment a la resta de membres de festers adults de l'any 24 perquè van recolzar i van apoyar la decisió de Jaume. Per tant, xics, moltíssimes gràcies. Finalment, per no estendre molt, però bueno, avui és un dia d'agraïment, avui és un dia de festa, avui és un dia d'alegria, vull donar les gràcies igualment i a la meva família, a la meva dona, a la meva dona, als meus fills, perquè sense ells no podria uno agarrar el càrrec i no podria ostentar, diguem, i fer front al repte, la responsabilitat i l'orgull de dur el poble de Canals, dur el nom de Canals, en fi, damunt, no? Con lo cual, moltíssimes gràcies a la família, perquè sense ells, família i amics, perquè sense ells també seria complicat que uno sol es poguera haver decidit l'ostentar el càrrec. I en últim lloc, i no per això menys important, donar l'agraïment públic per part, en aquest cas ja de manera personal i de manera col·lectiva per part de tots els membres de la festa i tota la família festera d'any 2024 al poble de Canals en conjunt. I dir perquè al poble de Canals en conjunt perquè, com tots sabeu, sense la participació del poble és evident que aquesta festa no podria tirar endavant. El poble participa en l'adquisició dels cartons, en la loteria, en l'oferiment, en la festa, en els parells, en la foguera, en tots els actes que tots nosaltres sabem, hem participat, hem ajudat i hem disfrutat molts anys. Con lo qual, sense la participació del poble, sense el recolzament també per part de l'Ajuntament de Canals i de la corporació local, no podria ser possible el fer la festa i el poder-la disfrutar tots d'aquesta manera. Con lo qual, per tot allò, moltíssimes gràcies a tot el poble per part de tots i esperem fer una bona festa, esperem i espero estar a l'altura del càrrec i moltíssimes gràcies i bona nit. Anem a treure pastes, misteles, tots els convidats, òbviament. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bé,
I per a finalitzar, simplement dir-los que en les dates que estem anem a enllaçar pràcticament ja amb l'entrada de la soca, que falten dues setmanes. La pròxima setmana ja estaran disponibles els tickets per anar al sopar, per anar a la festa posterior al pavelló. I la festa ha començat i ja no para. Així que acabem este acte, com no, amb el Beatle de tota la festa. Bona nit!